Valldoreix ha gaudit aquest any 2009 d'una festa major més llarga que mai, amb actes que han durat des del dia 7 de setembre fins al 26 del mateix mes. Entre les cites que han tingut els valldoreixencs destaca el concert Un passeig per la música amb la Trini i el Ferran, a càrrec de la directora del grup de teatre Espiral, Trini Escrihuela, i del tenor argentí Ferran Traverso. L'òpera, la sarsuela i la cançó popular catalana i sud-americana han format el repertori musical que ha omplert la sala del Casal de Cultura els dies 12 i 13 de setembre. I la música també ha estat la protagonista del diumenge dia 13 amb l'espectacle de playback Festa Major, que ha constat d'un homenatge a la Trinca i de la cantada de sarsuela, cançó d'amor i de guerra, a càrrec dels Marxosos del Vallès, grup d'animació de Valldoreix. La novetat i la gran sorpresa durant l'espectacle ha estat la participació del Juanma, cambrer del Bar Àngel de Valldoreix i campió d'imitadors i de playback de Michael Jackson. El Centre d'Estudis Valldoreix ha dut a terme la 16a edició del curs d'Història de Valldoreix, que enguany s'ha centrat en les masies i les famílies valldoreixenques des del segle X. Sentim a Juanjo Cortés, president del Centre d'Estudis Valldoreix. A la base de la població de Valldoreix, de tota la gent, de tota la gent que estava interessada en conèixer la seva història, doncs què havia estat Valldoreix al llarg de la història, entre altres coses, per una necessitat de que la població valldoreixenca és majoritàriament nouvinguda, i per tant hi havia moltíssima gent que tenia necessitat de saber quines eren les arrels històriques d'aquest poble. Dimecres 16 de setembre ha estat el dia dedicat als més petits i les més petites de Valldoreix, amb la Festa Major Infantil, que ha durat des de les 9 del matí fins a les 5 i mitja de la tarda. A la zona del Casal de Cultura ha tingut lloc un concert d'animació infantil amanit amb les cançons dels Beatles, una xocolatada amb coca, jocs, gimcanes, manualitats amb monitors especialitzats i recorreguts en carruatges per Valldoreix. I a la parròquia de Sant Cebrià de Valldoreix s'hi va celebrar l'Eucaristia Solemne de Sant Cebrià, amb la coral L'Harmonia de Valldoreix. Va tenir lloc a la Biblioteca Vall d'Or la presentació del llibre A punt de neu, de l'escriptora Mariona Masferrer. Aquesta és la quarta novel·la de la valldoreixenca, en la que el present, el passat i el futur es conjuguen entre glicines i esbarzers d'un jardí abandonat. La presidenta de l'EMD, Montserrat Turu, ha acompanyat a la valldoreixenca durant la presentació del llibre. Fonamentalment, em sembla, almenys jo tenia la intenció de posar de relleu la diferència generacional que hi ha avui dia, més gran de la que hi havia sempre, perquè ara... El tret oficial de la Festa Major d'enguany, però, ha tingut lloc el divendres 18 de setembre amb el divertit espectacle d'equilibris, malabars i música a càrrec de la companyia Hopali. Aquesta companyia s'ha encarregat d'amenitzar la tarda als més petits i les més petites de Valldoreix a la plaça del Casal de Cultura. I divendres 18 de setembre, el pregó amb Romà Cuyàs i el concert de Veneres i Rom Cremat. I a les pistes verdes, el concert de hip-hop pels més joves, han estat els plats forts del dia. Planta baixa i dos pisos. Aquest any, el pregoner ha estat Romà Cuyàs, president de la Federació Catalana d'Atletisme, que ha explicat al públic les primeres percepcions que ha tingut durant els 3 anys que viu a Valldoreix. Catalunya. Per tant, quan jo dic que realment el nivell de qualitat de vida de Valldoreix l'he trobat molt més alt del que jo coneixia, del que jo esperava, els puc assegurar que ho dic amb fonament de causa. En definitiva, l'aire no contaminat, l'entorn arbrat malgrat el desastre de la ventada, el silenci actiu amb pocs cotxes i molts ocells, passejar per carrers tranquils i collserola a tocar, lluny llarg, etc., crec que no cal que m'estengui més per confessar que Valldoreix m'ha robat el cor. Montserrat Turu, presidenta de l'EMD de Valldoreix, ha convidat a tothom a la participació dels actes de la Festa Major. La festa l'hem de viure i és per aquest motiu que vull fer una crida especial a la participació activa de tots els nostres veïns i veïnes. La Festa Major és un dels moments més indicats per entrar a formar part de la societat on es viu i un bon motiu per integrar-se a Valldoreix.
si tú me quieres, voy a comprarte, voy a comprarte una barca con velas y con sus remos para pasearte. Ay, Lola, si tú me quieres, voy a comprarte. La primera festa jove de Valldoreix que s'ha celebrat a les pistes verdes ha portat grups de hip-hop, com Palabra Cadabra, Héroes Ocultos, La Floresta Sounds i El Gremio. Los ojos eran rojos con el burdel, de pronto fijaba enloquecer, corriendo muy deprisa hacia él. El humo del porrito vio marchar tras las huellas que dejó el animal. Le habían robado su tesoro en menos de un minuto, arrebatándolo sin decoro su último canuto. De repente, de frente, un sonido estridente suena raro, arrastra.